Bé, ja fa temps que vaig pensar, ostres, a mi m'agrada molt el conill de la brasa, soc dels que m'agrada el conill. L'única opció que tinc és anar a un restaurant o tindre una barbacoa. Clar, jo vic en un tercer pis i com jo, la majoria de gent, i no ens el podem fer. Llavors jo he fet un fals conill a la brasa amb un fals all i oli, perquè és all i oli mou, i una falsa patata al caliu. Doncs en aquest vídeo us ensenyo com ho faig. Mira, us ensenyaré a fer conill a la brasa, a casa, sense brasa. Llavors, el conill, mira, jo sempre tallo. Aquí hi ha els ronyons, doncs un parell de dits més avall per fer la cuixa. Les dues cuixes. Jo el cap li trec, perquè a mi no m'agrada. L'espatlla, al mig. Treurem els pulmons i la tràquea. Bé, doncs, primer per la part aquesta. Aquí posarem sal. I una miqueta de pebre. Ara per l'altre cantó. I jo el que he fet ja engegar el gratinador del forn. I el farem amb el gratinador. 10 minuts per cada cantó. Gratinador a dalt, temperatura a tope i a 3 dits del gratinador. I així, amb 10 minuts per cada cantó, queda un conill a la brasa. Després us ensenyaré un truc perquè agafi aquest sabor de fum de brasa. Vinga, doncs el porto cap al forn. Bé, ara ja tinc les resistències ben calentes, doncs anirem a posar el conill. Hi posarem els 10 minuts i esperar. Bé, en aquest moment, ara han passat 10 minuts. I donarem la volta. Veieu que ha agafat un color roset. Donem la volta. I hi posarem 10 minutets més. I ara prepararem el que és perquè tingui aquest... Això són trossos d'alzina. Ara els cremarem una mica, que vagin fum. I quan comenci a cremar i que tingui molt de fum, ho ficaré dintre el forn. Què farà? Que ens deixarà tota l'aroma d'alzina al conill. I no és que sigui la brasa, perquè la brasa mai ho serà, però li dona aquell toc que per fer-lo a casa, ja dic que en 20 minuts tens un conillet a la brasa boníssim.
Ara que ja pren, ho posem aquí sota. Ja s'apagarà, no passa res, i deixarem el l'aroma aquest. Vinga. Bueno, ja queden un parell de segons. El traurem del forn. Veieu com ha quedat? Totalment rosset. Aquest és el fetge que l'he posat quan faltaven 4 o 5 minuts, perquè m'agrada que quedi fet, però que no quedi serradures. I ara em menjaré la meitat del conill i l'altra meitat m'envasaré al buit. I ara, em poso a l'envasadora, que jo us recomano que us en compreu una, que això va de fàbrica. Ben celladet, i ara tant el puc guardar a la nevera i menjar-lo d'aquí 4 o 5 dies o ficar-lo al congelador i treure'l un altre dia. Doncs vinga, ja us he ensenyat a fer conill a la brasa a casa. Fàcil i està boníssim, Ara un bon allioli i una patata al caliu. I per fer un allioli ràpid, amb ou, Ràpid, d'allioli de morter, un allioli ràpid, amb túrmics. Oli d'oliva extra verge, un ou, 4 o 5 dents d'alls, el gust que vulgueu vosaltres, el pot de túrmics i sal. I agafo primer, poso una miqueta de sal, poso els alls, una mica d'oli, més o menys això seran uns 250 centímetres cúbics, no arribarà. Després ho peso. Llavors, aquesta part la triturem perquè l'all es desfaci bé. Hi ha vegades que munta així, Un cop tinguem l'all ben triturat amb l'oli de sal i afegim l'ou, que baixi al fons l'ou i el túrmix aquí. Hem d'apretar i quan canvi el soroll anar posant en mica fins que quedi muntat, però és sobretot quan canvi el soroll. Si veieu per baix ja va muntant, i ara ja inclinar una mica, pujar, baixar, podeu comprovar, ha quedat ben espès i ben muntat. I que he trigat? Un minut? Doncs un minut. Doncs ja tenim all i oli amb ou, que el conill que he fet a la brasa estarà boníssim. I ara el que farem és preparar per fer una patata al caliu, també a casa particular. Firmem 2 voltetes, ben tancada i tal qual. Així la posem en el microones 8 minuts, per aquest tamany 8 minuts. Patates grosses 8 minuts, patates petites 6-7 minuts.
I ja dic, posada al microones 8 minuts aquesta i estarà perfecta. Bueno, la patata ja ha estat 8 minuts al microones a màxima potència i ara està calenta, Ja. Que guai. I la patateta, això, ara amb un raig d'oli o una mica d'all i oli i amb el conill que he fet abans. El dinar perfecte. Bo i sa. Carbohidrats d'absorció lenta i conill que no té gens de greix. O sigui que això és un menjar de 10.